Telefònica us ofereix aquest espai. Som Embotits Salgot, una empresa dedicada a l'elaboració de delicatessen del porc. La nostra empresa es va fundar l'any 1928. Vàrem començar especialitzats en els productes de la matança del porc i en aquest moment estem elaborant productes delicatessen, com poden ser llaminets, bull de foie, llardons. A Embotits Salgot tenim un control exhaustiu dels nostres processos de producció. Això ens ha permès posicionar-nos en un segment de qualitat i de producte delicatessen i fa que puguem estar presents a països com Anglaterra, Alemanya, França. A més, tenim projectes ambiciosos de cara a l'any 2008, com pot ser la creació d'una granja de porc ecològic al Montseny. La clau de l'èxit ha estat especialitzar-nos en producte d'alta gamma, tenint en compte la màxima qualitat en tots els seus processos i orientar-se al plaer gastronòmic. Govern de Catalunya.